Són conscients que això és un acte que s'ha perdut. Però nosaltres tenim ordre. Estan apallissant a la gent, el dia que anà. De parlar amb algú d'allà dins. No, hem d'entrar i evitar que la gent no es pot treure a gràcia. Home, no. No! És la casa teva, home.